Comencem i comencem abans d'hora la primera ponència a càrrec del professor Arbel Barcells. Una breu presentació. Com que anem bé de temps, faríem una breu pausa, més o menys, ho anuncio ara, intentar acabar aquesta ponència del professor Barcells que comença ara, com estava previst, una hora, però intentar a tres quarts d'onze, una petita pausa per a les 11 tornar a començar la següent ponència, que com hem dit seria a càrrec de Teresa Navas. Molt bé. El professor Albert Barcells és historiador, com sabem és catedràtic d'història, ho ha estat a la Universitat Autònoma de Barcelona, és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 86, va ser president de la secció històrico-arqueològica del propi institut del 98 fins al 2006. El seu àmbit de coneixement d'especialitat és la història de Catalunya de finals del XIX i començament del XX, tot al llarg del segle XX, especialment amb els temes la lluita de classes, les relacions entre catalanisme i obrerisme entre el 1916 i 1923, la qüestió rabassaire, la crisi econòmica i l'agitació social a Catalunya durant el quinquenni republicà, les institucions d'alta cultura, la memòria històrica a la Catalunya del segle XX, entre altres. Ell ha estat també vicedegà del Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Filosofia, ha estat vicepresident primer de l'Ateneu Barcelonès, sota la presidència d'Oriol Bohigas, i també ha estat membre de la Junta del Memorial Democràtic de Catalunya. Entre altres premis va aconseguir el Premi Fuster i el Premi Carles Rahola, és Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya i Medalla Narcís Monturiol al Mèrit Científic. Entre altres, perquè és un nombre molt, molt destacat d'obres, ell ha coordinat el pensament polític català del segle XVIII a mitjans del segle XX, juntament amb el senyor Eno de la Sarte va editar les obres completes de Prat de la Riba, és coeditor de llibres col·lectius com Puig i Cadafalch i la Catalunya contemporània, Història de la historiografia catalana, els països catalans i Europa durant els darrers 100 anys, també ha editat els articles de Lluís Nicolau d'Olwell, juntament amb Enric Pujol va editar els articles de Ferran Soldevila, Entre la dictadura i la revolució, Cròniques polítiques per a Ginebra i Liverpool, 1925-1947. I de les seves publicacions volem destacar algunes, perquè n'ha publicat més de 50 obres diferents, El sindicalisme a Barcelona, 1916-1923, i l'arraigo de l'anarquismo en Catalunya, Selección de textos, 1926-1934, Història dels països catalans, Les eleccions generals de Catalunya, 1901-1923, Història del nacionalisme català, dels orígens al nostre temps, publicat el 1992, La mancomunitat de Catalunya i l'autonomia, El pistolarisme Barcelona, 1917-1923, el projecte d'autonomia de la Mancomunitat de Catalunya 1919 i el seu context històric, i especialment dues darreres que tenen molt a veure amb el contingut del seminari d'avui, la Mancomunitat de Catalunya 1914-1925, el primer pas vers l'autogovern des de la desfeta de 1714, i també publicat el 2013, Josep Puig i Cadafalch, president de Catalunya i la seva època. Molt bé, moltes gràcies, senyor Barcells, per la seva acceptació de participar en aquest seminari i té la paraula. Gràcies. Gràcies. Bon dia a tothom. Com s'ha dit ja, Josep Puig i Cadafalch va ser el segon president de la Mancomunitat de Catalunya, i atès que la Mancomunitat va ser la predecessora de la Generalitat de Catalunya contemporània, la de 1931, es pot considerar amb justícia Puig i Cadafalch com el segon president de Catalunya de la Catalunya contemporània. Havia estat la mà dreta en política cultural d'Enric Prat de la Riba, i quan aquest morí prematurament l'agost de 1917, era natural que Puig i Cadafalch fos elegit com el seu successor al front de la corporació, que, com és sabut, era una federació de les quatre diputacions provincials catalanes que es va constituir l'abril de 1914 i que va ser permesa per un decret del govern espanyol
de desembre de 1913, un decret que s'aconseguí després d'una llarga discussió de més de 3 anys de debats. Puig i Cadafal va ser un estudiant universitari brillant, va estudiar arquitectura a Barcelona i ciències físico-matemàtiques, es va doctorar amb ciències físico-matemàtiques a Madrid acabada la carrera i va ser un dels primers presidents del Centre Escolar Catalanista. Ho va ser immediatament abans que aquesta associació d'estudiants catalanistes fos presidida per Enric Prat de la Riba, que era més o menys de la seva edat. Va ser un dels fundadors de la Lliga Regionalista de Catalunya, el 1901, va ser elegit regidor municipal de Barcelona aquell any, era membre de la directiva del partit, fou diputat a Corts per la Solidaritat Catalana entre 1907 i 1910, diputat provincial a partir de 1913 i membre del Consell Permanent de la Mancomunitat. Feia temps que en gaudia d'un prestigi notable com a arquitecte i com a historiador de l'art català, a la vegada com a president rotatiu de l'Institut d'Estudis Catalans a partir de 1915, quan passà a presidir la secció històrico-arqueològica de l'Institut, del qual havia sigut un dels 8 membres fundadors el 1907. És interessant aquest fet de que un professional de prestigi i un científic, un investigador de la història de l'arquitectura, com Puig i Cadafal, arribi amb tot aquest bagatge a un càrrec representatiu i executiu de tal importància com era el que va ocupar. Entre les seves obres arquitectòniques més conegudes estan la Casa Coll i Regàs, 1898, a Mataró. Ell era, com és sabut, nascut a Mataró i havia estudiat el primària i el batxillerat als Escolapis de Mataró. La Casa Garí del Cros, 1900, a Argentona, i la pròpia casa de l'arquitecte en aquesta població, que ara una casa que es troba en procés de restauració pel municipi. A Sant Sadurní d'Anoia projectà la casa Codorniu i les noves caves de la firma, 1915. A Barcelona, dins de la sensibilitat modernista, es troben obres seves com la Casa Martí o dels Quatre Gats, 1895, Ametller, 1900, Macalla, 1901, Muntades, 1901, Serra, on ens trobem, el 1903, Terrades o Casa de les Punxes, 1905. Quadres, 1906, Molell Afit, 1911 i Company, 1911, que és l'actual Museu i Centre d'Estudis de l'Esport. I la fàbrica Casa Ramona, 1912, que avui és Centre Cultural CaixaForum. A l'època noucentista pertanyen també a Barcelona la Casa Pic i Pont, a la plaça Catalunya, 1921, la de Lluís Guarro a la Via Laietana, 1923, els Palaus Alfons XIII i Victòria Eugènia, 1922, que foren els primers acabats de la futura Exposició Internacional de 1929, juntament amb les quatre columnes de Puig i Cadafal, 1919, que és molt interessant veure en les fotos de l'època com van ser aixecades abans que els edificis, o sigui, que el símbol, com si diguéssim, l'emblema, abans diríem que les construccions funcionals, per dir-ho d'alguna manera. També és autor de la casa de Casimir Casaramona al Passeig de Gràcia, 1924, que està enfront de la casa Matllei, té molt poc a veure estilísticament amb aquesta, i del claustre neoromànic de Montserrat, 1925. És una selecció, perquè encara té moltes més obres. El 1902, Puig i Cadafal havia impulsat la creació de la Junta de Museus de Barcelona, transformada el 1905 en Junta de Museus com a institució mixta i autònoma a l'obra municipal i provincial. El mateix any,
1902, Puig i Cadafalch va aconseguir que fes les primeres passes al Museu d'Art a l'antic arsenal de la Ciutadella, avui Palau del Parlament, com ja ho havia estat entre 1932 i 1939. Com a historiador de l'art, Puig i Cadafalch era conegut com a gran especialista en l'art romànic. Entre 1909 i 1918 publicà amb Falguera i Godall els quatre volums de l'arquitectura romànica a Catalunya, una obra cabdal i imprescindible encara avui. No fou ni molt menys la darrera obra sobre aquesta temàtica de l'art medieval que va escriure Puig. Al mateix temps havia impulsat les excavacions d'Empúries amb el descobriment de l'estàtua del déu Esculapi el 1909. I aquí el tenim ensenyant l'estàtua d'Esculapi als escolars de l'escola horaciana amb en Pau Vila, el director de l'escola, al centre, al fons. Aquesta foto ens el mostra amb una... es dona una imatge sí, molt popular, molt afectuosa, podríem dir, d'un home que, al voltant del qual doncs, es va teixir una llegenda de mal caràcter. Prat de la Riba havia estat president de la Corporació Mancomunal sense deixar de ser-ho de la Diputació de Barcelona. Després de la seva mort, els dos càrrecs es separaren i Puig i Cadafalch fou només president de la Mancomunitat. Però no va ser un simple epígon de Prat, sinó que durant el mandat de Puig, la Mancomunitat assolí el seu sostre màxim de recursos, atès que l'any 1920 les quatre diputacions catalanes li transferiren tots els recursos que tenien, de manera que la Corporació Regional desplegà aleshores la major part de la seva important obra, tot i que les seves finances eren insuficients. I, de fet, en la pràctica, la suma de què disposà no fou superior a aquella amb la que havia comptat abans la Mancomunitat. Quan va ser elegit president de la Mancomunitat el novembre de 1917, Puig i Cadafalch va haver de vèncer un rival, el liberal dinàstic i president de la Diputació de Lleida, Rovira i Agelet. Per les tres vegades que Puig fou reelegit al llarg dels sis anys que ocupà el càrrec, fou votat sense competidor i cada vegada amb més vots. Això indica la seva autoritat al front d'uns consells de govern mancomunals que sempre foren pluripartidistes. La Lliga, principal partit de l'Assemblea de la Mancomunitat, no assolí la majoria absoluta i la composició plural dels seus consells de govern donava en aquests consells una imatge d'unitat nacional preautonòmica. Els membres del Consell Permanent, que era alhora una diputació permanent i un govern, eren elegits en proporció a la presència de cada força en l'Assemblea de Mancomunitat i cada una de les quatre diputacions havia de tenir cada una, com a mínim, un conseller com indispensablement. El fet que Puig tingués el 1917 un contrincant imposat pels republicans, tant pels republicans catalanistes com pels pocs larrosistes que hi havia a l'Assemblea, no s'ha d'interpretar com un rebuig a la seva persona, sinó com un càstig i un advertiment al seu partit, a la Lliga, perquè la Lliga acabava d'abandonar el front reformador contra el sistema representat per l'Assemblea de Parlamentaris de l'estiu de 1917 i havia passat a formar part del primer govern de coalició monàrquica del regnat d'Alfons XIII. Puig guanyà per 48 vots contra 39 i resulta que la Lliga només en tenia 27 diputats a l'Assemblea. I això va ser perquè hi va haver monàrquics i republicans que el votaren en discrepància amb els seus correligionaris. El testimoni de Gaziel i el de Clàudia Mella caracteritza Puig i Cadafalch com una personalitat esquerpa i poc dútil, en contrast amb la de Prat de la Riba. Però tots dos autors coincideixen en reconèixer que durant el seu temps de president de la Mancomunitat, Puig esdevingué cada vegada més receptiu, amable i conciliador. Aquí el veiem, és el del centre, naturalment, com a president del Consell. Prat de la Riba fou president fundador de la Mancomunitat durant els tres primers anys de la corporació. La presidència de Puig i Cadafalch durà sis anys, és a dir, el doble,
i, tal com ja hem dit, representar el desplegament de serveis iniciats o simplement plantejats durant la presidència de Prat. Per exemple, en l'àmbit de les biblioteques populars, en el dels telèfons, en el dels serveis sanitaris o en el cas de l'Institut d'Educació General. Foren també els anys de la publicació del Diccionari Ortogràfic i de la Gramàtica Catalana de Pompeu Fabra, amb el suport incondicional de Puig i Cadafalch contra els opositors a la normativa, que no foren pocs, començant pel president destituït de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, mossèn Antoni Maria Alcover, canonge de Mallorca, iniciador del Diccionari de la Llengua Catalana, després Diccionari Català Valencià Balear, i seguint en l'oposició a la normativa amb l'Acadèmia de Bones Lletres i el Consistori dels Jocs Florals de Barcelona. I és que Puig i Cadafalch compartia amb Prat de la Riba la convicció de la urgència d'unificar la llengua catalana escrita si es volia que fos llengua científica, escolar i administrativa, superant la diglòssia que l'hauria condemnat a la llarga a la desaparició, com ha passat amb l'occità provençal. Prat de la Riba morí abans de que es manifestessin les limitacions i contradiccions de l'estratègia possibilista que ell havia desplegat amb èxit. Unes limitacions i contradiccions que aparegueren en temps de la presidència de Puig. Aquí li toca un període encara més difícil que el de Prat de la Riba. Perquè la gran campanya autonomista catalana que seguia al final de la Gran Guerra a Europa acabava amb un fracàs, que no fou un fracàs de Puig i Cadafalch, ni tan sols de Cambó, que va ser el director de la campanya, sinó de tot el catalanisme polític, a causa de la negativa de la fragmentada majoria monàrquica del Congrés a discutir el text que la Mancomunitat i els parlamentaris catalans havien votat el projecte d'Estatut amb el suport del plebiscit municipal dels ajuntaments de Catalunya. Es tractava d'un projecte molt moderat que quedà, no obstant, havia morta un mes després, mentre la lluita de classes eclipsava la lluita per l'autonomia catalana a partir de la vaga de la Canadenca de febrer-març de 1919 i de la vaga general posterior. L'èxit d'haver aconseguit el traspàs de tots els recursos i competències de les quatre diputacions a la Mancomunitat del 1920 no compensà el fracàs autonomista de 1919 i el fet que l'Estat continués sense traspassar a la Mancomunitat cap servei ni cap tribut. Però res permet suposar que Prat de la Riba hauria aconseguit uns traspassos que Puig no obtingui. Tot i la importància de l'obra de la Mancomunitat durant la presidència de Puig i Cadafalch, Puig i Cadafalch escrivia anys més tard recordant la desaparició de Prat. L'obra seguir després de la seva mort, la de Prat, i el poble pogué oblidar el nom meu i semblar-li que la Mancomunitat, que deixant morir tot naixent, continua sempre regida per en Prat de la Riba. Per a Puig i Cadafalch, la Mancomunitat representava el canal pel qual la riquesa acumulada a Barcelona refluïa a les comarques més endarrerides de Catalunya. És a dir, un acte de solidaritat intracatalana a despit del dèficit fiscal permanent de Catalunya en relació a l'Estat espanyol, del qual ja aquella generació era plenament conscient. Ens equivocaríem si atribuíssim a Puig i Cadafalch un comportament més partidista i menys obert que el de Prat. No sols continuaran els consells de composició plural del com hem dit, sinó que la meritocràcia continua impulsant la promoció del personal gestor amb independència de la seva adscripció política. Així, per exemple, fou justament durant la presidència de Puig quan el socialista Rafael Campalans arribà a director de l'Escola de Treball el 1918 i a secretari general d'Ensenyament Tècnic i Professional en el Consell de Pedagogia el 1920. El Consell de Pedagogia era un embrió de Departament d'Educació de la Mancomunitat. Al mateix temps, el republicà catalanista Antoni Rovira i Virgili continua al front de l'oficina de premsa de la Mancomunitat. La campanya autonomista es cobrà el gener de 1919, 3 morts als carrers de Barcelona, al mig de manifestacions que Puig no podia evitar, encara que hauria desitjat refrenar-les.
Una partida d'ultranacionalistes espanyols armats formaren una liga patriòtica que empaitava els manifestants catalanistes a les Rambles col·laborant amb la policia. Puig revelaria uns mesos després a l'Assemblea de la Mancomunitat les sangúnies passades. Diu, de la Lliga Patriòtica em podria ensenyar un petit arxiu d'amenaces de mort, de missatges rebuts a casa meva que donaven un dolç complement a les tasques d'aquells dies de l'Assemblea de la Mancomunitat. Jo no em vaig trobar ni un moment, però sovint, en tornar a casa, trobava amb la meva família l'amic que m'avisava del que es preparava contra mi, contra amics estimats, contra l'Assemblea. I això no s'oblida fàcilment. Cap responsabilitat correspon a Puig i Cadafalch en el fracàs de la campanya autonomista de 1918-19. Un fracàs que fou l'origen, 4 anys després, de la cessió de la Lliga, el 1922, amb Acció Catalana. Aquesta dissidència, Puig i Cadafalch feu tot el possible per evitar-la, fins al punt de que Cambó, que era contra qui anaven les crítiques, acabà desconfiant de Puig perquè aquest se sentia proper als descontents i valorava molt la figura de Jaume Bofill i Mates, un dels dirigents d'aquest sector, que era, en aquell moment, conseller de Política Social de la Mancomunitat i un dels caps dels dissidents. Alhora que tenia molta estima, Puig i Cadafalch, pels intel·lectuals noucentistes al servei de la Mancomunitat que encapçalaran el nou partit. No anaven contra Puig i Cadafalch, els d'Acció Catalana, sinó contra la política espanyola i la dretanització estratègica que havia assumit Cambó. Però al final, Puig i Cadafalch hagué d'acceptar l'expulsió dels dissidents que dictà la màxima instància de la Lliga Regionalista, la Comissió d'Acció Política, de la qual Puig formava part des del seu naixement, des de l'inici d'aquesta comissió. Després de la fi de la Primera Guerra Mundial i amb l'imatge a l'horitzó de la victòria bolxevic a Rússia que desvetllava l'espant dels uns i les esperances fora mida dels altres, la conflictivitat social assolí proporcions enormes a Catalunya entre 1919 i 1923. La Mancomunitat no tenia competències en matèria de legislació social, ni d'arbitratge laboral, ni d'ordre públic. Les crides de Puig i Cadafalch a la negociació no foren escoltades ni pels anarcosindicalistes de la CNT ni pels dirigents de la Federació Patronal. En aquest context de violència, la Mancomunitat resulta en part eclipsada als ulls de l'opinió pública. La resposta al pistolerisme i a l'onada de conflictes fou la repressió indiscriminada del governador Martínez Anido, que arribà a aplicar la llei de fugues i donar suport al sindicat lliure contra el sindicat únic dels senatistes, que van ser perseguits i delmats. Puig i Cadafalch es mantingué distant del general Martínez Anido, a qui la patronal donà suport incondicional. Però en conjunt, els homes del partit de Puig, els homes de la Lliga Regionalista, acceptaren Martínez Anido com a mal menor i Martínez Anido continuà el govern civil de Barcelona mentre Cambó era ministre d'Hisenda de Madrid des d'agost del 1921 a març de 1922. Cal dir que aquesta segona col·laboració ministerial de Cambó, sense cap contrapartida descentralitzadora per a la Mancomunitat, acabà de provocar l'escissió d'Acció Catalana. El 12 de setembre de 1919, davant l'Assemblea de la Mancomunitat, formada per tots els diputats provincials de Catalunya, deia Puig i Cadafalch en el seu discurs inaugural del segon mandat: hi ha dues solucions. Tots pobres és la solució russa. Tots rics és la solució nord-americana i ha de ser la catalana. El nostre treballador rendeix una part sols del que pot rendir. Instruïm-lo, dotem-lo d'utillatge modern perfeccionat que li estalviï l'esforç. La mà d'obra americana, la més cara del món, no representa més que el 18% del valor de la mercaderia, mentre que la francesa representa el 32%. Què no rendiria amb una satisfacció interior al nostre obrer? Quin marge econòmic per la concòrdia? Fi de la cita. Al mig d'una lluita despietada, aquesta proposta que relacionava
la millora de les condicions laborals amb l'augment de la productivitat, la qual reclamava més inversió, era una proposta que devia sonar a música celestial a molts. A la llarga, potser Cadafal tindria raó, però en aquell moment ni l'esquifit mercat espanyol no semblava dient per inversions de dimensions americanes, ni Amèrica el millor dels mons. Puig i Cadafal pensava probablement en els obrers de Henry Ford que arribaven a la fàbrica en el Model T, però oblidava les bosses de pobresa existents als Estats Units. Certament, la fam assolava Rússia arran de la Guerra Civil que encara no havia acabat, i això semblava confirmar la visió de Puig i Cadafal. El 1921 no cal oblidar que Lenin hauria de fer marxa enrere amb la nova política econòmica que tolerava la propietat privada a la petita i mitjana empresa. Puig i Cadafal condemnà el locau general de la Federació Patronal que pretenia acabar amb la CNT entre desembre de 1919 i gener de 1920, sense aconseguir-ho. Una reacció que no feu més que incrementar la violència antipatronal que semblava justificar. La mancomunitat significava telèfons, biblioteques, escoles tècniques, reconstrucció de monuments, camins veïnals, sanejament, servei meteorològic, lluita contra el paludisme, el tifus i la tuberculosi, i en definitiva un grau més de civilització i sobretot de civisme. I tot això mentre el pistolerisme atacava de sang als carrers de Barcelona. L'espiral de violència era l'antítesi del programa de la mancomunitat. El discurs de la inauguració de la Biblioteca Popular del Vendrell, l'octubre de 1920, Puig i Cadafal digué: «Pensem en la construcció espiritual de Catalunya sense girar ni per un moment l'esguard al terratrèmol actual. I ho anirem fent calmosament, sense sentir l'espetec de la bomba ni veure la sang dolorosa que qui deu evitar no evita i que la llei es veda evitar». Fi de la cita. La Biblioteca del Vendrell fou una de les 10 primeres llars populars de cultura erigides abans de 1923 per la Mancomunitat. Van ser les primeres dels centenars de biblioteques que avui tenim, però llavors la plantà la Mancomunitat de Puig i Cadafal, que en el mateix discurs deia que en tenien projectades 40 més a curt termini, totes fora de Barcelona. Un conflicte intern que solí ressonància fou el que Puig i Cadafal tingui amb Eugeni d'Ors, després d'haver-li donat suport fins al final el 1919. Tingué lloc un any i mig després de la ruptura amb mossèn Antoni Alcover, enfrontat amb Pompeu Fabra i amb tota la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. El fons de la qüestió fou que Ors no acceptà la conversió del seu càrrec de director general d'Instrucció Pública de la Mancomunitat pel de secretari general d'Ensenyament Superior dins del Consell de Pedagogia, un canvi que Ors considera com una reducció del seu poder. Negar-se a entregar els comptes detallats de la inauguració de la Biblioteca de Canet fou una guspira que precipità el conflicte que es venia covant, perquè Genius s'havia indisposat amb tots els seus col·laboradors i antics admiradors i tenia farta a la burocràcia de la corporació. A l'Assemblea de la Mancomunitat, la destitució d'Eugeni d'Ors es presentà com un cas de discriminació ideològica. Les efímeres simpaties d'Eugeni d'Ors pel sindicalisme podien donar versemblança en aquesta acusació. Però Jaume Bofill i Mates sentencià Genius per arbitrari i indisciplinat. La posterior destitució d'Ors com a secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans fou una prolongació abusiva, però inevitable, en l'àmbit acadèmic de la caiguda política d'Eugeni d'Ors. Era impossible que Puig i Cadafal, president rotatiu de l'Institut durant els 4 primers mesos de l'any, pogués col·laborar amb el secretari general de l'Institut, que era permanent, si Eugeni d'Ors continuava sent secretari general. Ors s'acabà traslladant a Madrid i trencant amb el catalanisme i amb la cultura catalana de la qual havia estat fins aleshores una peça important. Però una cosa és evident:
Ors no se n'anà, sinó que el feren fora. Però aquests conflictes intents foren poca cosa en comparació amb l'obra feta entre 1918 i 1923. Per exemple, de finals de 1921 a finals de 1923, l'Institut d'Educació General, que Prat havia simplement creat sobre el paper, però sense activitat, en temps de Puig i Cadafalch va organitzar 203 conferències d'higiene, civisme i divulgació cultural a 76 poblacions, gairebé totes fora de Barcelona. Davant 71.120 persones adultes en una època d'escola primària deficient i insuficient, sense ràdio ni televisió, hi ha només dos diaris en català a Barcelona. Eren aquelles conferències una activitat paral·lela als centenars de lliçons donades sobre pràctiques agrícoles i ramaderes per part dels tècnics dels serveis corresponents i dels professors de l'Escola d'Agricultura de la Mancomunitat. Al mateix temps, l'assessorament, el cooperativisme i el suport de la Caixa de Crèdit Comunal contribuïren a que es passés d'una xifra mitjana anual de creació de 35 cooperatives agrícoles entre els anys 12 i 18 a una mitjana de creació de 55,6 cooperatives entre 1919 i 1923, un ritme que baixà a 14 en el quadrienni posterior sota la dictadura de Primo de Rivera. En el camp pedagògic, els estudis normals de la Mancomunitat vingueren a completar els de les escoles estatals de mestres i les escoles d'estiu per l'actualització permanent dels educadors en actiu, que havien començat el 1914. L'any 1923, les 16 escoles tècniques i professionals de la Mancomunitat, des de l'Escola del Treball i l'Escola d'Agricultura, fins a l'Escola de Bibliotecàries i la d'Infermeres, arribaren a tenir 2.077 alumnes. En una època en què la Universitat de Barcelona, la Universitat Estatal de les 5 facultats clàssiques, Dret, Medicina, Farmàcia, Ciències i Filosofia i Lletres, només comptava amb 1.800 alumnes presencials. Però al marge d'aquesta comparació quantitativa, que dona idea del volum, del pes de l'aparell educatiu de la Mancomunitat, està el crèdit que tenien els títols que les escoles de la Mancomunitat donaven, títols que no servien per fer oposicions, per col·locar-se en l'administració pública, títols, en definitiva, que eren valorats per la societat i pels empresaris per la preparació prèvia amb les que havien estat obtinguts. Els cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi convidaren a personalitats internacionals a comunicar els seus coneixements, des de el matemàtic Jacques Hadamard a Albert Einstein, passant per Bertrand Russell, amb contribucions de savis autòctons a uns estudis que avui definiríem com a estudis de tercer cicle, de màster, diríem, en una època en què la Universitat de Barcelona no podia donar el doctorat, que només concedia la Universitat de Madrid, que per això es denominava Universitat Central. Tota l'obra cultural de la Mancomunitat, que li serà retreta després pels seus enemics com un malbaratament estèril i partidista, representava només el 7% del seu pressupost durant la presidència de Puig i Cadafalch. Obres públiques, telèfons, beneficència i sanitat s'enduien la gran majoria dels recursos de la Corporació Mancomunal. El projecte nacional dissenyat per la Mancomunitat era ambiciós. Volia assolir un nivell de serveis públics comparable al dels altres països industrials d'Europa, però les seves bases financeres resultaven de tot insuficients, malgrat l'austeritat burocràtica mancomunal. Mancada de traspassos fiscals de l'Estat, la morositat d'alguns ajuntaments amb la Mancomunitat i la lentitud en el pagament de la part del cost de camins veïnals que corresponia al poder central, es traduïen en una morositat de la mateixa Mancomunitat envers els seus contractistes i proveïdors. I això no contribuïa al seu prestigi, naturalment.
Estava clar que no es podia recórrer indefinidament a l'emissió d'obligacions d'emprèstit per cobrir la diferència. I el ritme d'inversió i d'expansió dels serveis podia arribar a aturar-se. I malgrat tot, cal advertir que l'endeutament de la Mancomunitat era inferior al coetani de l'Ajuntament de Barcelona. I a ningú se li hauria corregut que la solució era liquidar l'Ajuntament com es feu amb la Mancomunitat. Puig i Cadafalch fou reelegit com a president de la Mancomunitat l'agost de 1923. I en aquell moment, molt dramàtic, li semblava trobar-se en un carreró sense sortida. Cambó, en veure's blanc principal de les censures polítiques, acabava de renunciar als càrrecs públics i va sortir de viatge a l'estranger. Davant l'assemblea, després d'enumerar tots els entrebancs que patia la Mancomunitat, Puig i Cadafalch declarava el 29 d'agost de 1923. Torna a poder referir-se als governs actuals aquella frase del cant dels segadors dels temps de Felip IV. Ara el rei, nostre senyor, declarada ens té la guerra. Les coses estatals porten el segell de la infàmia i de la maledicció, deia Puig. Després de deixar la presidència de Puig i Cadafalch, aquest s'hauria de defensar de les acusacions d'administració dispendiosa i desordenada. El 25 de març del 24 escrivia al diari La Veu de Catalunya. Puig i Cadafalch deia: no s'ha pogut atacar la nostra obra per ineficaç ni per eixorca. No s'han trobat aquí els hospitals sense llits i sense medicaments, com en altres llocs. No podem-los atacar sota aquest aspecte els serveis i les institucions que aquí s'havien establert d'organització perfecta i de bona eficàcia, que mou una ferna l'elogi fervorós i càlid a tots els que els coneixen, s'ha entretingut la memòria abans dita a combatre'ls, suposant-los inspirats per una tendència partidista i regits pel més gran desgavell. Després de la destrucció de Martínez Anido, la tardor de 1922, vingué el darrer assaig del poder central per governar respectant les garanties constitucionals que portaven suspeses durant 3 anys. La CNT sortí de la clandestinitat. Hi hagué una curta treva, però l'espiral de violència es tornà a endegar i li costà la vida, entre molts altres, al líder sindicalista Salvador Seguí, noi del Sucre. Anys després, Puig i Cadafalch li diria a Josep Pla: la situació dels últims anys de la Mancomunitat és inseparable de la situació social de Barcelona creada aquests últims anys per la falta d'autoritat. La gent s'entrementava pels carrers. Feia caure la cara de vergonya de ser català. Tot el món anava ple de la nostra anarquia delirant. La vida de la Mancomunitat anava prenent l'aire irrisori que agafa les coses quan l'ordre públic elemental no és assegurat. De manera que Catalunya estava socialment fracturada i políticament bloquejada quan el capità general Primo de Rivera donà el seu cop d'estat el 3 de setembre de 1923 i ningú li oferí cap resistència ni a Barcelona ni a Espanya. En aquest context de passivitat total, que semblava d'aquiescència, Puig i Cadafalch va prestar crèdit a l'aparent regionalisme del general que inaugurava una dictadura militar amb l'acceptació del rei. Un missatge de Puig i Cadafalch oferia la col·laboració condicional de la Mancomunitat si s'anava a una autèntica descentralització. El text, que va ser publicat a la Veu de Catalunya quan ja s'havia imposat la censura militar, deia que el president de la Mancomunitat ha expressat la coincidència en la crítica de l'estat actual d'Espanya feta en el manifest, el de Primo de Rivera, en el qual estat viu una ficció, Espanya, de vida constitucional, i el desig de remei que permeti a Catalunya i a les regions d'Espanya que ho desitgin de viure en llibertat, sense altre límit que les característiques de la unitat estatal que el dret polític fixa i és de consentiment universal d'admetre.
Aquesta solució i la restauració de l'administració pública sobre la base d'una severa moralitat i estricta justícia tindran sense dubte l'adhesió íntima de Catalunya, sobrepassant l'habitual formulari i estricte respecte als poders constituïts. Segons aquesta nota consensuada, Primo de Rivera prometia donar a les regions tota la llibertat compatible a l'unitat estatal. I cito la nota que el general repetia frases de gran amor a la terra catalana, el problema de la qual desitja amb eficàcia de resoldre. Resulta massa fàcil, a posteriori, dir que era il·lusori esperar d'un dictador militar uns traspassos que havien negat durant 9 anys els governants constitucionals. Si Puig i Cadafalch hagués callat, que era l'únic que podia fer, no haurien estat diferents en absolut els esdeveniments posteriors. Pocs dies després d'haver convidat Puig i altres personalitats a Primo de Rivera a l'estació de França, es publicava el decret que prohibia el català i la senyera a les corporacions públiques i començava la clausura d'entitats catalanistes, començant pel Centre Autonomista de Dependents del Comerç i de la Indústria, l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana i els innocus pomells de joventut. La severitat amb què ha estat jutjada la relliscada de Puig i Cadafalch és una de tantes demostracions de quelcom molt freqüent entre els humans: la tendència a descarregar en un individu la responsabilitat de la passivitat i de la impotència de tots. Puig i Cadafalch es considerà traït per Primo de Rivera i, finalment, el mes de desembre de 1923, després de molts intents de que el general rectifiqués, Puig i Cadafalch deixà el seu càrrec i marxà a França. Considerava acabada la seva carrera política. Cal advertir que la Lliga Regionalista els negà a col·laborar amb la dictadura en una mancomunitat desnaturalitzada, opció que li va oferir Primo de Rivera. Encara s'hagué de defensar Puig i Cadafalch de les acusacions de mala administració que hem dit davant el col·lapse de la mancomunitat. En realitat, els que llançaven aquestes acusacions pretenien exculpar-ne la mateixa dictadura, que era la que havia estroncat el crèdit públic de la mancomunitat, perquè havia generat dubtes justificats sobre la supervivència de la corporació. I, evidentment, amb aquests dubtes sobre la supervivència de la corporació, no hi havia qui li donés crèdit. El 1925, la dictadura de Primo de Rivera suprimí la mancomunitat mentre desnaturalitzava part de la seva obra i imposava el retorn a la fragmentació provincial. L'Institut d'Estudis Catalans perdé subvenció i reconeixement oficial, però continuà reunint-se i publicant obres gràcies al mecenatge d'una quarantena de personalitats, entre les quals es trobava el mateix Puig i Cadafalch. Al mateix temps, durant els anys 20, aconseguia Puig i Cadafalch renom internacional com a historiador de l'art romànic amb les seves conferències a Harvard i a la Sorbona. La dictadura resultà un parèntesi. La mancomunitat havia significat un pas irreversible en el desenvolupament de la Constitució Nacional Catalana. I quan 7 anys després caigué Primo de Rivera i la monarquia tractà inútilment de salvar-se, hagué de restablir en els seus llocs els diputats provincials i els funcionaris d'abans de 1923. Però la mancomunitat no va ser restablerta. Va ser aleshores quan Puig i Cadafalch contribuí com a diputat provincial a la sessió a l'Institut d'Estudis Catalans de la Casa de Convalescència de l'antic Hospital de la Santa Creu, que s'havia traslladat l'hospital abans a l'actual Hospital de Sant Pau a la part alta de Barcelona. El trobem aquí, el tercer, començant per la dreta, al centre. Aquí s'ha tret la barba i realment resulta difícil de reconèixer. Amb la proclamació de la República i la Generalitat de Francesc Macià, el partit de Puig i Cadafalch resultà arraconat i situat en l'oposició, perquè havia donat suport en el darrer moment a la monarquia quan aquesta ja havia perdut tot crèdit democràtic
arran dels 6 anys de dictadura militar. La derrota electoral de la Lliga Regionalista i el triomf inesperat de l'Esquerra Republicana de Catalunya, acabada de fundar, donaran pas a un estatut d'autonomia i a un govern autònom amb uns marges que la Mancomunitat no havia aconseguit. Però la Generalitat va tenir una vida tan curta i accidentada abans del col·lapse de 1936 que sense l'obra prèvia de la Mancomunitat ben poca cosa hauria pogut fer. A les eleccions al Parlament de Catalunya, un cop aprovat amb retallades l'Estatut per les Corts Constituents de la República, Esquerra Republicana ha guanyat la majoria absoluta. A la ciutat de Barcelona, la Lliga només aconseguí 5 escons enfront dels 19 d'Esquerra Republicana. Puig i Cadafalch quedà el 6è de la candidatura regionalista i, per poca diferència, no aconseguí l'escó. Puig i Cadafalch concentrà la seva activitat aleshores a l'Institut d'Estudis Catalans. Fou al mateix temps un dels 4 primers doctors honoris causa per la Universitat Autònoma de Barcelona el 1934. Presidia els Jocs Florals de 1935. Fou una part del Consell de Cultura de la Generalitat i presidia la Junta de Museus l'any 35. L'esclat de la Guerra Civil agafava Puig i Cadafalch a la seva casa d'Argentona, intentà inútilment impedir la crema de l'església del poble. S'hagué d'amagar. Per pertànyer a la Lliga Catalana, es va haver d'exiliar a França sota la protecció de la Generalitat. Però no signà el text d'adhesió al general Franco que molts dels seus companys de partit subscrigueren la tardor de 1936. Puig donà cursos a França, el govern francès li confià les obres de Sant Miquel de Cuixà i obtingué una pensió que li durà fins al 1940. No passà, per tant, a la zona dita nacional i quan tornà a Barcelona es trobà el 1941 amb un expedient de responsabilitats polítiques i amb la prohibició d'exercir com a arquitecte. Aleshores, amb 73 anys, fora de qualsevol partit, l'abril de 1942, quan Hitler semblava encara l'amo d'Europa, Puig i Cadafalch va prestar el seu darrer servei a Catalunya en un acte de fe admirable. Va emprendre la reconstrucció de l'Institut d'Estudis Catalans, que es trobava privat de local i de reconeixement oficial. L'acompanyava els tres únics membres de l'Institut que romanien a Barcelona i no havien desertat: Josep Maria López Picó, Eduard Fonseré i Jaume Massó i Torrents. Aquest últim s'adherí per escrit per malaltia a casa seva. Es reunirà amb l'antic col·laborador de les oficines lexicogràfiques, Ramon Ramon, que seria durant les dècades següents secretari general de l'Institut. Aviat les vacants dels difunts es van cobrir per intentar mantenir el contacte amb els exiliats que no van ser considerats absents ni foren substituïts. Se n'anaren reprenent algunes publicacions i les festes i premis anuals se celebraren a casa del mateix Puig i Cadafalch, al carrer Provença, entre Rambla Catalunya i el carrer Balmes. Sense Puig i Cadafalch, segurament l'Institut d'Estudis Catalans hauria desaparegut i amb ell una referència de primer ordre a la nit franquista. Puig i Cadafalch morí l'any 1956 i fou enterrat a la seva ciutat natal de Mataró i l'acte fou una manifestació silenciosa de la resistència cultural catalana. Avui, la memòria de Puig i Cadafalch com a president de la Mancomunitat ha estat reparada amb la col·locació del seu bust al pati dels tarongers del Palau de la Generalitat el 27 de gener de 2015, prop del bust del seu amic Prat de la Riba. Ha quedat finalment completada en aquest lloc d'honor la seqüència dels presidents de la Catalunya contemporània que fins ara estava incompleta. Abans ja havia contribuït a la recuperació del record del personatge, a la reconstrucció a l'escalinata dels palaus de l'exposició de 1929, de les quatre columnes de Puig i Cadafalch derrocades el 1928 per la dictadura i reposades el 2010. Són la traducció més noucentista de les quatre barres de l'escut medieval dels antics comtes de Barcelona, convertides en quatre columnes jòniques.
I cal dir que l'emissió de la televisió de l'any 9 de 2017, que tingué com a escenari la Font Màgica i el passeig de l'exposició de Montjuïc, els presentadors al·ludiren a les quatre columnes com les columnes de Puig i Cadafalch, de manera que la memòria popular ja les identifica com un símbol perenne, obra del personal, del personatge de què parlen aquestes notes que acabo en aquest moment. Moltes gràcies per la seva atenció.